Aquest any els nens del Consell d'Infants de Santpedor han treballat un projecte conjuntament que és la festa major també pels petits. Aporten totes les idees que poden donar a enriquir la festa major del poble i el que han fet, que ja van fer l'any passat, és un sopar també conjuntament dintre del marc de la festa major on només participen ells, organitzen ells i tot el que es fa és pensat per ells. El Consell d'Infants de Santpedor fa 4 anys que es fa. El projecte del Consell d'Infants de Santpedor és una aportació molt important al municipi perquè ens ajuda també els que en certa manera tenim vinculació directa amb ordenar tot el que és la festa major o el que és com hem fet ara. Nosaltres venim de fer la Ciutat dels Somnis, que és l'activitat que hem fet ara conjuntament, i veus molt bé la realitat que ells necessiten. T'aporten moltíssimes idees que potser no sortirien. I també és una gran connexió entre els més petits i els més grans que ens ajuda moltes vegades sempre a veure visions més enllà del que nosaltres podríem veure. La festa major justament ens agafa ara, aquesta setmana, que ens ha anat una mica justet per venir. Ahir ells dintre de la festa major van fer el pregó infantil, el tret de sortida de la festa major és donat pel Consell d'Infants, cadascú diu una part que se l'estan pensant durant tot el procés també del curs del Consell d'Infants i després fan una festa d'escuma i ells participen, és una part activa. L'any passat també dintre del que ells aporten van venir a la residència d'avis de Santpedor, a la residència de Sant Josep, i van llegir el pregó també per tota la gent gran que estava allà. Crec que és una bona eina de comunicació entre els més petits i nosaltres. Doncs ens reunim nens que volem ajudar el poble per intentar de millorar i acostumem a fer apartats. Hi ha anys que fan per reformar alguna part, perquè han tret alguna cosa, i nosaltres avui ens toca parlar del temps lliure. El Consell d'Infants és una agrupació de nens i nenes de 5è i 6è que porten coses pel poble, ajuden a la gent i fan coses perquè el poble sigui millor. I ara estem treballant en un projecte que és el camí escolar. El Consell d'Infants és com una mena d'escola que estem amb monitors i ens ensenyen coses i anem persones de tot Berga, d'escoles i coses d'aquestes, i ens ensenyen a saber coses i llavors nosaltres ho hem d'explicar a la nostra escola i llavors els expliquem què és el Consell d'Infants i què hem après i coses d'aquestes. El Consell d'Infants és una associació que ens trobem un cop al mes el dijous i quedem i donem propostes per millorar el poble. El Consell d'Infants és un espai on els infants poden decidir millorar el poble. És l'òrgan de participació infantil. El Consell d'Infants és el que, en comptes dels adults, ho fem els nens de 5è i 6è. Perquè els adults pensen en els adults i els nens pensem en jugar i fer els parcs. Doncs les nostres propostes per aquest any és que nosaltres tinguem més temps lliure i per poder fer, perquè ens posen una mica masses deures i també per poder fer deures i jugar i tot el nostre temps lliure. Doncs el projecte que estem fent encara és el camí escolar, que fa 2 anys que l'estem treballant. El fa servir per anar tots els nens i nenes a l'escola ben segurs. I perquè els cotxes abans passaven molt de pressa i ara anem més segurs. Nosaltres del Consell d'Infants de la nostra escola hem detectat el problema que a Berga, a la nostra ciutat, no hi havia cap ludoteca pública i el nostre projecte ha sigut treballar com puguem fer això. Després, del que es tracta és d'una ludoteca, és un espai
on hi ha llocs per jugar i perquè els nens s'hi puguin divertir amb famílies, amb amics, o no sé, coses així. Doncs hem treballat per fer conèixer una mica l'Artés a altres pobles de nens del Consell d'Infants i, per exemple, són les expressions típiques d'Artés, els menjars típics i els esports, els esports, per exemple, que es practiquen més. Quines expressions típiques té Artés? Artés té Artés tot i és. Els més adolescents ja diuen posoc, és com dir vale, com això, i ja està. Aquest any a Tiana estem fent recuperar el tramvia i intentar que torni a funcionar. Nosaltres hem estat treballant el civisme per la gent que era incívica i el bicivisme per la gent que vagi en bicicleta i vagi bé en bicicleta. Es pot fer natació, teatre, pots apuntar-te a la colla de bastoners, al cau, després al pavelló us pots fer diferents esports i moltes més activitats. Doncs sí, jo ja coneixia alguns, però he fet nous amics. Em sembla que el Consell d'Infants pot servir per fer nous companys. Jo sí que els coneixia perquè anaven a un curs més nostre i també, com que ens veiem cada dia a l'escola i això, doncs ja els coneixíem. I ens deien, ens animaven a que vinguéssim al Consell d'Infants i ara ja hem anat, no? I jo ja coneixia també els amics que ara tenim al Consell d'Infants perquè van amb nosaltres a l'escola i ens veiem cada dia. I ja està. Sí, jo alguns els coneixia de colònies o d'haver-los vist pel carrer, però a consells, com que venen tots de Berga, doncs vas coneixent a molta gent, que és molt divertit. I jo abans no coneixia tanta gent i com que ens criden des de l'escola i anem algun dies, doncs després tu pots parlar amb els amics que tens aquí, però abans no els tenies i ara sí. Sí, sí que he conegut gent, perquè jo era d'una escola i ens vam ajuntar dues escoles i he conegut gent de l'altra escola. Crec que està molt bé fer amics, gent que no coneixes. Sí, he fet uns quants amics i el Consell d'Infants, a part de fer la gimcava, també és una bona oportunitat per conèixer amics. Del temps lliure hem fet aquest tema i el Consell d'Infants pot servir per fer amics. Al Consell d'Infants he après a respectar el poble i garantir la seguretat a totes les persones del poble, tant dels més grans als més petits. Per al camí escolar, que també vam aprendre molt a la seguretat, i això m'ha agradat molt. Però els carrers no són gaire segurs. Jo crec que el Consell d'Infants amb el projecte del camí escolar ajudarà que els carrers siguin més segurs. Jo sí que ho recomanaria, ja que el Consell d'Infants m'ha ensenyat moltes coses, al respectar tot el poble i això, i els nens que vinguin l'any que ve i els nens que marxin es quedaran amb un molt bon record del Consell d'Infants. Sí, perquè tu passes molt bé, pots conèixer altres nens i és molt divertit. I després cada any, cada no sé quants anys, pots anar a fer una excursió amb els nens dels Consells d'Infants i d'altres pobles. Aquesta experiència ha sigut inolvidable perquè has conegut a molta gent nova. Has conegut com es treballa una ludoteca i els nens, els grups que fèieu arquitectura o com es poden treballar altres matèries a la vegada.
has conegut molta gent nova i a més els altres nens que vinguin sabran com és l'experiència d'aquest any i els nens que ja hi han sigut doncs ensenyaran als nens nous que vinguin. Doncs en què teníem que voler millorar la nostra ciutat amb els drets humans i vam crear un joc que es deia Ciutat 10 i vam anar jugant per veure què ens faltava a la nostra ciutat i què teníem. I vam trobar que ens faltava una ludoteca pública i que ara estem treballant en fer aquesta ludoteca. Ens van donar un qüestionari i el vam respondre amb l'ajuda dels altres companys i com per exemple un personatge famós del poble i altres coses. El tramvia era una forma fàcil de traslladar-se fins Montgat, fins Tiana i era ecològic. Doncs van vindre els de l'Ajuntament, els del Consell d'Infants de Tiana, a mig curs i vam anar a una biblioteca i ens van ensenyar uns vídeos d'aquí fa 4 anys, on uns nens parlaven i explicaven lo bo que era fer el Consell dels Infants. I després vam fer una mena de votacions i sorteig i vam aconseguir que alguns van ser del Consell dels Infants. I bé, ens han encarregat des de la Diputació de Barcelona organitzar una gincama per celebrar aquesta 4a trobada dels Consells d'Infants de tota la província de Barcelona. I avui doncs, és un dia en què s'han desplaçat cap aquí tots els consells i els hem organitzat una gincama, per una banda tradicional, enfocada que tenen un doble objectiu, puguin conèixer altres municipis que també participen a la xarxa i també que puguin conèixer què estan treballant els nens i nenes d'aquests altres consells. Llavors, amb aquest doble objectiu de fer xarxa, trobem una gincama tradicional que treballa valors de civisme, de camí escolar, i després hem enfocat també una altra activitat d'orientació i geocaching que finalitza, ocupa una de les proves de la trobada i també dona peu a tancar la jornada amb una sorpresa que desvetllarem al final i que té a veure amb l'orientació i amb la ruta de geocaching. De moment hem tingut una jornada una mica passada per aigua, però les proves es van desenvolupant bé i els nens estan molt engrescats. I amb això estem. Molt bé, doncs els nens i nenes en aquestes 4 proves que els hem organitzat aprenen a compartir el que han estat treballant des dels seus consells, perquè són nens i nenes que ja han fet molta feina des de cadascun dels seus municipis sobre temes de civisme, de camí escolar i sobre tot d'estratègies per convertir les ciutats on vivim en ciutats més amables i més pròpies també dels nens i nenes que també som ciutadans. I per altra banda hi ha tota aquesta línia d'orientació i de geocaching, coneixen com funciona això del geocaching i com funciona i com conèixer a través del geocaching altres municipis de la xarxa. La participació dels nens, potser s'està aconseguint des dels Consells d'Infants, però crec que ja fa temps que s'està treballant. De fet, aquesta és la 4a trobada, però avui celebren 15 anys que hi ha aquest projecte en funcionament. O sigui que, d'alguna manera, potser els adults no estaven prou al cas, però els nens i nenes fa temps que ho estan treballant i han desenvolupat projectes molt interessants en els seus pobles i ciutats que aporten molts valors i que reconverteixen la ciutat. I això sí que fa temps que s'està treballant. Els Consells d'Infants potser són molt coneguts cadascun dins del seu municipi,
I trobades com aquestes, que impliquen un esforç i una implicació extra per part de tothom, entre moltes coses que ja estan fent per desplaçar-se cap aquí i posar en comú tot el que han treballat durant l'any, és una activitat que els dona visibilitat i que dona a conèixer els projectes que estan fent durant tot el curs des dels seus municipis. Els consells d'infants són grups de nois i noies que treballen en els seus pobles, els barris, els municipis, per la millora de la qualitat de vida i amb tot allò que els afecta a la seva vida. Estan impulsats pels ajuntaments i tenen el suport de la Diputació de Barcelona, els que es troben avui aquí, perquè això és la trobada de la xarxa de projectes de participació infantil, i en aquest treball es van trobant cada mes i fan propostes a l'Ajuntament per millorar el que és això, la vida en els seus pobles i ciutats. En els consells d'infants el que és molt important i és una de les coses que aprenen és els valors del joc democràtic i sobretot també aprenen a participar. Participant ho aprenen precisament fent-ho, és a dir, exercint el dret a la participació i també serveix per difondre tots els drets dels infants, especialment el dret a la participació. Ara fa 15 anys, a la Diputació de Barcelona es va fer una aposta per aquest tipus de projectes, es va encarregar un assessorament amb un pedagog italià, Francesco Tonucci, que va ser qui va impulsar aquest tipus de projectes a Itàlia, i amb l'assessorament que va donar aquí a la Diputació de Barcelona i a una sèrie de municipis van començar unes experiències en 8 municipis ara fa 15 anys. Des d'aleshores ençà, la Diputació de Barcelona ha vingut donant suport a aquest tipus de projectes i en aquests moments hem passat dels 8 ajuntaments que van iniciar el projecte ara fa 15 anys a 31. 31 municipis que treballen en xarxa i que a cada legislatura fem aquesta trobada de consells d'infants i adolescents. En diem consells d'infants i adolescents, tot i que bàsicament són nens i nenes de 5è i 6è de primària, també hi ha municipis que tenen consells d'adolescents, com a l'Hospitalet, a Barcelona, a Sabadell, i a més hi ha municipis en el que els consellers que han deixat de ser del Consell d'Infants segueixen col·laborant i donant el seu suport en els consells d'infants i són ja nois adolescents que estan a la secundària. I cada vegada més hi ha més interès per també anar ampliant en els municipis en què està funcionant molt bé aquesta experiència, doncs d'anar ampliant aquest consell cap als consells d'adolescents. Bé, des de la Diputació el que fem és donar suport a totes aquelles demandes que ens fan els ajuntaments relacionades amb els projectes de participació infantil, que bàsicament són consells d'infants, també consells d'adolescents i audiències públiques. I nosaltres estem oberts a donar suport a qualsevol altra iniciativa que tingui a veure amb la participació infantil. A cada legislatura organitzem una trobada provincial de tots els membres de la xarxa de projectes de participació infantil. La finalitat d'aquesta trobada és, en primer lloc, que tinguin un reconeixement institucional. Aquests nois i noies dediquen part del seu temps de lleure a aquesta tasca i això creiem que és molt important donar-los aquest reconeixement institucional. A part d'això, clar, no només aquest reconeixement, aprofitem la trobada per organitzar una jornada lúdica, però també de treball. En aquest cas, el treball s'ha anat fent prèviament en els consells i el que hem fet és preparar un projecte que expliqui alguna cosa característica, alguna cosa que identifiqui el seu municipi, aquelles coses que a ells els agraden com a infants, aquelles coses que creuen que són interessants i també que donin a conèixer a la resta de consells
algun projecte del que estiguin especialment contents o que estiguin especialment orgullosos des que el seu municipi treballa al Consell d'Infants. Llavors, per fer-ho d'una manera lúdica, el que s'ha organitzat és una gincana que fa uns diversos recorreguts i unes diverses proves i van descobrint aquestes idees, tots aquests temes que han anat treballant en el Consell. I això es materialitza amb un tresor que aquí han d'anar trobant i que aquestes experiències que se'n diuen de geocaching han d'anar trobant aquests tresors i a partir d'aquí es munta una ruta de consells d'infants en el que a cada municipi hi haurà amagat un petit tresor que no té cap valor pecuniari, però que sí que té el valor de que els nens i nenes han treballat què és allò que els interessa, què és allò que els agrada del seu municipi i que explica un projecte. És un petit llibret molt petitet, en paper, i que estarà amagat. I això formarà part d'una ruta de geocaching perquè quan les famílies vagin de turisme o vagin a conèixer altres municipis, a través de dispositius mòbils que tinguin aquesta localització GPS, això a més està registrat internacionalment, i puguin fer aquesta trobada d'aquests tresors. Els consells d'infants són uns òrgans de participació en el qual es troben nens i nenes per parlar, per debatre sobre què caldria fer, com es podria millorar la vida dels pobles i de les ciutats. Per tant, per nosaltres aquesta és la quarta trobada de consells d'infants que fem cada 4 anys. L'experiència de consells d'infants que promou la Diputació de Barcelona té una trajectòria ja de 15 anys. No, hi ha altres consells d'infants. Nosaltres, com a Diputació de Barcelona, la nostra missió és donar suport a les polítiques dels ajuntaments. Ja fa 15 anys es va decidir que es donaria suport a la posada en marxa i funcionament de consells d'infants a municipis. Ho hem fet a bastants municipis de la demarcació de Barcelona. Hi ha alguns altres consells d'infants que també funcionen fora i que també són molt actius. Bueno, 15 anys és molt de temps en un àmbit com aquest, però al mateix temps és poc en termes de participació, però sí que és cert és que al llarg de 15 anys aquests consells han anat evolucionant, han anat creixent, han anat prenent forma i cada cop estan més integrats en el que és la vida de la pròpia ciutat. També s'ha de dir que ara no fa massa el Parlament de Catalunya va aprovar la nova llei d'infància i aquesta nova llei d'infància regula la participació per primer cop, regula l'existència dels consells d'infants i el que fa també és recomanar als ajuntaments que tinguin consells d'infants, que tirin endavant consells d'infants. Segurament el que podem destacar és que els consells d'infants són una escola de democràcia i com qualsevol escola, any a any el que permet és que les criatures que participen vagin aprenent, vagin madurant i vagin entenent cada vegada millor quins són els valors, quins són les pràctiques i per què serveix la democràcia i com ens ajuda a entre tots i totes millorar la societat. Bé, els consells d'infants és un mètode de participació que el tenim no necessàriament restringit només als infants. El cert és que hi ha criatures que van començar participant en els consells d'infants quan eren petits, quan eren bastant petits, i han anat creixent i han anat participant també amb altres instruments de participació que existeixen als municipis. La participació infantil no restringeix només als consells d'infants, sinó que hi ha altres municipis que tenen audiències públiques, que tenen altres mètodes de participació que impliquen a la ciutadania jove, que impliquen a les persones petites. Sí que és cert que molts van començar participant a través dels consells d'infants, però com una escola de democràcia que deia abans, del que es tracta també és que les criatures, a mesura que van fent grans, que van madurant, vagin tenint més presència en la vida de la ciutat, en la vida dels pobles, i que, per tant, hi ha altres espais també on poden anar participant, més enllà que els consells d'infants puguin ser també consells, evidentment, d'infants, d'adolescents, de joves, que participen i que aporten el seu coneixement i les seves ganes de fer les coses millors a les seves ciutats i que, per tant, col·laboren i ajuden amb el seu ajuntament perquè la seva ciutat estigui millor.